Pues la meva empresa se dedica bàsicament al peix fresc. Nosaltres som el típic arriero de tota la vida que hem comprat a les llonges i subministrem a l'hostaleria i subministrem. Pues bueno, fa aproximadament 8-10 anys vam començar en el sector de los coles a provar per donar un producte de qualitat a los xiquets, que al final és una part fundamental de... Nosaltres comprem a diari en totes les llonges de la Comunitat Valenciana. Eixe peix, eixa mateixa tarda, va a la manipulació. Se manipula i en menys de 24-36 hores està entregat en el centre. És molt important per a nosaltres treballar per col·legis tipus Carolines, perquè és un col·legi que aposta per la qualitat, aposta per donar de menjar als xiquets una qualitat, que al final és el que intentem jo, ells i el conjunt que treballem dedicat a aquest món. Al final és tota una cadena que hi ha molt de curro detrás i és molt important que tant empreses com jo, com col·legis com Carolines, s'unisquen per aconseguir això.